à pouvoir parler en français dans l'obra és en francès i en dari. Molts d'ells, o sigui, han après el francès després de 3 anys i després també tenen una altra mirada que abans no tenien. S'han distanciat, han après a criticar el seu pare, la seva mare, la seva cultura, una cosa que era impossible fa 4 anys. Leur culture, c'est quelque chose qui n'était avec eux qui était impossible il y a 4 ans. Comment parler du travail? Com parlar del meu treball, com parlar del que jo percep, no? Voldria parlar d'aquesta construcció col·lectiva i voldria dir que a l'interior d'aquesta construcció col·lectiva que es va fer, jo vaig posar una resistència. Jo volia que hi hagués un espectacle que fos bonic, positiu, que tingués sentit de l'humor, que correspongués a la realitat i que els personatges que parlessin de la seva realitat encara que no fos exactament la que representaven al teatre, com aquests ocupants. O sigui, ells tenen uns relats que són veritat, o sigui, i que han viscut, però que no són exactament el que cadascú representa. Jo volia, o sigui, que hi hagués una part de ficció, que això fos teatre. No volia només que això fos un documental polític. I d'aquesta manera, o sigui, vam començar, és un jove, Nader, que arriba una nit al teatre i se li donen les claus d'aquest teatre que ell ha de guardar. Donen les clés du théâtre pour sa première nuit et il doit garder ce théâtre tout seul. Et voilà, et quand on a commencé le travail, je leur ai dit: bon, vous êtes toujours en train de pleurer, vous êtes toujours en train de vous plaindre, vous êtes toujours malheureux de ce qui vous manque, mais quand même, regardez un peu. Aleshores vam començar a treballar i els vaig dir: sempre esteu plorant, sempre, o sigui, penseu, només dieu que sou desgraciats, que us falten coses, etc. Per què no penseu en el vostre present a França? Teniu un visat que us permet ara viatjar a tot arreu, és el visat talent i competència, i, o sigui, teniu l'estatut aquí de discontinus de l'espectacle. Teniu també un habitatge, o sigui, no està tan malament. O sigui, què és? Per què us costa tant assumir tot això? O sigui, jo volia fer un espectacle on es parlés també de la felicitat. I aquí ja les vaig amoïnar una mica, perquè jo volia que parlessin dels progressos del que havien rebut. Però hi havia també, o sigui, tots els fantasmes de la seva arribada, de quan vam començar a improvisar, o sigui, vam estar 150 hores improvisant, parlant de les dones, de la llibertat, de l'alcohol, del que es pot dir, del que es pot fer. I aleshores jo els preguntava: tant costa que us permeteu fer algunes coses? Però hi ha el problema amb Skype, estan tot el dia penjats a Skype, 3 o 4 vegades, truquen a la seva família i busquen el conflicte amb les mares. O sigui, és una pèrdua que no poden assumir. I les mares aquestes els renyen i hi ha tot de coses que les famílies no poden entendre de la vida que estan fent ara a França. Són malheureux, perquè ils se font engueuler par leur mère. Ils se font, voilà, il y a des modes de vie qui sont incompréhensibles pour les familles là-bas.